L'Audiència Nacional ha citat a declarar aquest divendres i com a investigat el cap dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, i també els presidents de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, i d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Se'ls investiga per un presumpte delicte de sedició que pot comportar penes de fins a 15 anys de presó pels disturbis que es produïren els passats 20 i 21 de setembre a Barcelona durant els escorcolls a la Conselleria d'Economia. També haurà de compareixer la intendent dels Mossos d'Esquadra, Teresa Laplana, que, segons l'atestat de la policia judicial, hauria fet cas omís de les peticions de la Guàrdia Civil d'enviar reforços en el manco mitja dotzena d'ocasions. En aquest comunicat, a més avui, la prefectura dels Mossos assenyala que s'han complert estrictament les ordres judicials i de la Fiscalia.